Aviam, avui tenim un nou LeetCode, valen? Un LeetCode 347, valen? I aquest és dificultat mitjana, aquest sí que no l'he fet. Crec que no l'he fet mai, no ho sé. Aviam, què ens diu aquest exercici? Donat un array d'integers, noms, amb un altre i un altre integer k, retorna el k més freqüent elements, els elements més freqüents entenc que retorni la resposta en qualsevol ordre. Vale. 1, 1, 2, 2, 3 i passes que a vegades és difícil, diguem. K i retorna 1, 2. Per què retorna 1, 2? Perquè 3, bueno, si freqüència, el 1 apareix 3 cops i el 2 2 cops. I aquest aquí, què ens diu aquí? És 100% segur que la qüestió hi haurà una única resposta única i que K està... Aviam, hi ha una resposta única, ens diu, i també ens diu que K ha de ser més gran o igual a 1, això és important tenir-ho en compte, vale? I que hi ha sempre una solució. Vale, anem a veure l'exemple 3, vale? Que aquest és diferent. Vale. Imaginem-nos que tenim aquest array, que és 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 3, 2, i k és igual a 2. I k és igual a 2. Què vol dir? Que he de retornar dos números, vale? Com ho puc fer, això? Com ho hauria de fer? Primer de tot, hauria de mirar la freqüència que apareix cada número. El 1 apareix un cop, 2 cops, 3 cops, 4 cops. El 2 apareix un cop, 2 cops, 3 cops i 4 cops. I el 3 apareix un cop i 2 cops. Vale. Llavors jo puc fer un counter. Aviam, un counter, què és un counter? Bueno, bàsicament si tu un counter, que crec que hi ha una funció en Python que tu li passes un array i et retorna un hash map, no? Un hash map amb quin tipus de valors et retorna el hash map amb, per exemple, aquí seria 1, 4, verd he fet el 2, que és 2, 4, i amb el groc he fet el 3, que és 3, 2, vale? Això ho podem fer manual, vale? Això és fàcil, molt fàcil. Això tenim un counter, vale? Què passa? Això pot ser en qualsevol ordre, no és que ens doni un ordre específic. Què podríem fer ara? Vale. El que podem fer, el que estic veient aquí, vale, 444, és que el número 1 i 2 apareixen 4 cops i el 3 apareix 2 cops, no? Si jo tinc una llista que l'índex 4 i tinc l'1 o el 2, no. A l'índex 2, aquí hi hauria un array 8, aquí a l'índex 2, índex 1, sempre tinc valors, necessitaria l'índex 0, això vol dir, bueno, ara primer anem per parts, aquí hi hauria el 3, vale, llavors aquí necessitaria tenir que aquest array, no, això seria un array, tingués 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En el pitjor dels casos, imaginem-nos que aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vale? Però,
clar, comencem amb l'índex 0. Si comencem amb l'índex 0, necessitem tenir un valor més, no? Perquè no tenim una solució, o sigui, si hi ha una solució correcta, és impossible que no hi hagi l'índex 0. Si hi hagués l'índex 0 voldria dir que no tenim cap valor, perquè el nostre índex, com he dit, serà el nostre counter. Què vol dir això? Què vol dir això? Que necessitem tenir una llista de 10 valors sense comptar el primer valor perquè té l'índex 0, vale? Això com ho podem fer? Bueno, això és fàcil en Python, podem fer una llista de llistes, no? Vale. I el counter, i només anar i iterem a través del counter, vale? Aviam, com ho podem mirar també? Fiquem exemples extrems amb un exemple molt curt, vale? Amb una llista que té 1, 2, 3, 3, vale? 4, 4. Aquesta llista té 6 valors, vale? És una llista de n és igual a 6 i donem que k és igual a 2, vale? Què vol dir? Que què vol dir? Que k, com a mínim, he de tenir un array amb dos valors, vale? Vale? O sigui, el resultat ha de ser un array on la llargada ha de ser igual a 2, vale? I com ho tindria? Tindria vale. Aquest array el tindré 0, 1, 2, que això és l'índex i el counter, vale? Al mateix temps. Sí. I 6, vale. Què diem? Per exemple, què dirà això? Que el 3 apareix, això serà una llista, que el 3 apareix dos cops, vol dir que el 3, perdoneu, que aquí m'he equivocat jo, epa, vale, epa, què estic fent? Aviam, que el 3 el tenim dos cops, doncs a la posició 2 hi afegim el 3 i també hi afegim el 4, a la posició 1 hi afegim l'1 i el 2, vale? Això què vol dir? Que si nosaltres recorrem aquesta llista inversa, arribarem a aquests dos elements i podrem tornar als primers dos elements que trobem a la nostra llista. Perfecte. En el pitjor cas, no? El pitjor cas, imaginem-nos que cada valor és diferent. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 3, 4, 5, vale. Doncs a la posició 1, a l'índex 1 tindré 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vale. Tot i això, ara ho estava pensant, això serà bcou, el nostre time complexity, el nostre temps, la complexitat del time, serà bcou event. Per què? Això que estava pensant és perquè només recorrem la nostra llista inicial un cop, i aquesta llista que tenim aquí és una constant, ho podríem veure d'aquesta manera, és una constant. Llavors això què vol dir? Que aquest temps serà bcou n, i el nostre espai, space, complexity, el nostre espai també serà bcou n. Vale? Perquè només estem creant el mateix, estem com agafant el mateix array que és la nostra freqüència, vale? Que això dependrà del size del nostre array que en donen, perquè si imaginem-nos que cada número és igual, doncs aquí també tindríem tots els números aquí, vale? Aquí, per exemple, si tot sigués 1, vale? Imaginem-nos que tot això d'aquí val 1, vale? En aquest cas, és important sempre posar-hi tots alguns 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale? Doncs aquí tindríem 1, vale? Això només estaria recorrent un cop, no? Vale. Vale, jo crec que és això, o sigui, no
no hi ha res més, crec. Just com ho faria, aviam. Fem-ho. Tenim un counter, vale? Que això bàsicament com es fa? Fas primer, defineixes com si fos un diccionari i llavors fas for num in nums, com ens dona nums aquí, vale. Com ho fas? Això és counter de nums, o sigui la nostra clau volem que sigui el nostre valor i volem que hi ha una funció en Python que és .get, o sigui, volem agafar del nostre array, del nostre diccionari, diríem, del nostre hashmap, on la nostra clau és nums, vale? No veieu gaire, aviam si ho puc ara moure això una mica més, així que ho veieu millor. Llavors, amb això li pots dir nums, li pots passar el valor inicial i dius més 1. Això què vol dir? Això és la nostra clau, agafa la nostra clau i posa-li el valor 0, comença amb el valor 0 i cada cop que el trobis incrementa 1. Si tenim, per exemple, l'1, en aquest cas aquí, que tenim tants uns, doncs anirà 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale? Perquè el tindrem 6 cops. Vale? Què necessitem més? La freqüència que hem parlat, vale? Que la freqüència hem dit que seria una llista de llistes, això ho fem, creem una llista i diem per cada in range de len de la llargada del nostre nums, en el cas que cada valor tinguem un valor amb el 0, un valor amb l'1, un valor amb el 2, per exemple, el 0 és impossible. Com que el 0 és impossible, necessitem com a mínim els valors, hem de sumar-n'hi un, n'hem de sumar un, perquè el 0 no el comptem, diríem. El 0 no el tenim en compte, vale? Si aquesta llista, com que no el tenim en compte, imaginem que això va per índex, no? Quan la creem, si diem que té llargària 6, començarà a partir del valor 0, oi? Si farà 0, 1, 2, 3, 4, 5, però necessitem un punt més, no? Perquè el 0 no estem fent servir, com he dit. O sigui, necessitem de l'1 al 6, diríem. No del 0 al 5, que també serien 6 valors. Vale, això... Bé. Màgic. Vale. I com ho fem la freqüència? Doncs la freqüència necessitem, que hem dit, el nostre valor, que serà el nostre nums, el nostre valor num, necessitem el counter, no, crearem count, in counter, no, que és el nostre comptador que tenim, dot item, això és per iterar, estem agafant, diem, vale, per cada valor donem la clau, que la nostra clau és el num, i la nostra clau, o sigui, i el nostre valor és count, vale? El nostre valor és count, que serà, per exemple, bueno, si l'1 apareix 3 cops, doncs el count serà 3 i el número serà 1, no? I volem que, com hem dit, que la llista de l'índex count afegeix-m'hi els valors, el valor. I amb això anirà afegint valors. Llavors necessitem un resultat. No. Necessitem un resultat. Valen aquí. Com ho podríem fer ara? Ara que tenim aquesta llista, hem de recórrer-la. Hem de recórrer for llista, li podem dir, perquè són la llista. Primer hem de recórrer la llista in range de la freqüència, de la llargada de la freqüència, perquè hem de recórrer del revés menys 1, ja que hem de... O sigui, ja imaginem-nos que tindrem un valor més, no, de la nostra llista. Si li hem afegit un aquí, quan la recorrem, hem de fer-la més petita, no? 0. Bueno, no sé com explicar-vos-ho. Bueno, i hem d'anar enrere. Vale. I ara tenim
aquí hi ha la llista. Ara hem d'agafar tots els valors, que vol dir, no ens importa l'ordre, però imaginant-nos que tinguéssim 1, 2, 3, 4, i ens diuen que és igual a 3, per exemple, doncs 1, 2, 3, hauríem d'agafar aquests valors d'aquí. Vale, això és el que ens diu. Doncs hem de recórrer un altre cop la llista for no llista que vull fer aquí, vull al resultat li vull afegir el nostre valor, vale, i hem de mirar la clau, no? Hem de mirar aquesta clau. Al moment que aquesta clau tingui la llargària, no?, de la nostra llista, ja me la pot retornar. Doncs aquí el que haurem de fer, if length.result és igual que k, que és el nostre valor, i vull que em retornis la nostra llista, el nostre resultat. Vale. Vaig enrere, agafo des del valor perfecte. Aquí, per què fem 1 i no menys 1? Per què fem 0 i no menys 1? Perquè com no existeix, o sigui, no necessitem anar fins al final de la llista. O sigui, potser us podeu preguntar, perquè el 0 aquest ja no el fem servir, ens quedem fins a... necessitem acabar aquí, no? A l'1, suficient. I això ho fem un submit, i això, si no m'equivoco, ens hauria de donar correcte. No, vale, per què? Bueno, clar, perquè, o sigui, això és un índex, això és un índex. Això és freqüència. La dislèxia? No, és broma. Això ja hauria de donar bé correcte. I això dona correcte. Perfecte. Com he dit, què estem fent? Aquí estem recorrent tota l'array de freqüència, que el pitjor cas pot ser que ho tinguem tot aquí, tot en l'1, o sigui, haurem de recórrer tota la llista de valors, vale? Big-O-N, com he dit, això és com una constant, o sigui, bàsicament això és Big-O-N plus Big-O-N, però bueno, o sigui, això és bàsicament és constant, i el nostre espai també estem creant, o sigui, el counter, no? Estem creant una llista de freqüències, tenim una llista de freqüències i això és bàsicament O-N, vale. Doncs si no m'equivoco, això seria... i time is Big-O-N. Vale, doncs fins aquí aquest LeetCode mitjà, fàcil, per tota la família. Si teniu algun dubte, poseu els comentaris. Si us ha agradat, intento millorar, vale? Subscriviu-vos i ens veiem al pròxim vídeo.